Bon dia, lletraferits, com va tot plegat? Tant de bo tingueu moltes ganes de veure aquest vídeo i de compartir-lo amb tots els vostres amics, amb tothom, amb totes les persones que estimeu, que tant de bo siguin moltes. I res, el que volia fer és una petita introducció, no? Explicant-vos que un cop tens una miqueta de repercussió, encara que sigui mínima, doncs arriben persones al canal que s'anomenen odiadors, no? De haters de l'anglès, que són uns individus que es dediquen a mirar els teus vídeos malgrat que ja saben que el contingut no els agradarà, però ells miren els vídeos, deixen un no m'agrada i comenten. I quan comenten, de vegades surten joies, surten perles. Serviran per fer una miqueta de divulgació d'alguns temes que pot ser, ui, doncs això no ho tinc clar. Doncs jo t'ho aclareixo, i a més et faig una carícia al cabell. M'han arribat a insultar. Però què feu insultant-me? Que no sabeu que jo visc a un poble salvatge, amb gent que té llances, ballestes i espases, que de la Catalunya profunda. Esteu tocats del bolet o què us passa? Vinga, lletraferits, sense més dilacions ni més circumloquis, comencem! En aquesta imatge podeu observar una persona que directament m'amenaça dient que arribarà a Espanya. Diu, vale, así que gilipollas, vuelve a nombrar países catalanes y España vendrá. Arriba a España. A veure, aquí hi ha unes quantes incongruències que m'agradaria recalcar. Si, segons el punt de vista dels castellans, nosaltres formem part d'Espanya i volen que nosaltres ens castellanitzem i que ens sentim espanyols, com pot vindre Espanya si jo, des del teu punt de vista, ja sóc a Espanya? Ah, això no ho havies pensat, És que, a veure, una miqueta més d'intel·ligència, fa falta una miqueta més de vivor mental. Sou poc eixerits, la veritat és que sou poc eixerits i ja es nota. Mira, amb aquest nom et dius Subnor Chris, a veure. Et poses un sub davant del nom i ja no és un bon senyal. Perdona, però algú ho havia de dir. Aquests senyors del Twitter, jo fa poc vaig fer una reflexió sobre el paper de la demografia i de les immigracions castellanoparlants perquè són fenòmens que expliquen la situació lingüística actual als països catalans. És a dir, sense les immigracions que hi va haver castellanes, castellanoparlants de la segona meitat del segle XX, sense aquestes immigracions de la segona meitat del segle XX no es pot entendre la situació actual, el nombre de catalanoparlants habituals, per exemple, a l'àrea metropolitana de Barcelona o a la ciutat d'Alacant. Llavors, doncs, aquesta persona és d'aquests que s'alteren, que s'espanten cada cop que es parla d'immigració o de demografia, Per posar alerta ultra, no? Com si jo fos aquí una persona ultra radical que parla d'immigració per explicar els fenòmens lingüístics, sociolingüística, social, immigració. No s'ha de parlar d'immigració, està prohibit, Si parles d'immigració ja ets una persona racista i una persona malèvola que vol destruir el món com una paivegeta a bola de drac. Efectivament. Tot seguit, lletraferits, podem observar una de les persones més actives del canal de YouTube Lletraferint, del meu canal, que es diu José María Rodríguez, no sé què més, és igual, el nom és igual, José María, li direm. Doncs, el senyor José María diu, Lletraferint, perdona, pero es que se me acumulan las ideas para los vídeos. Signo de exclamación, emoción. La RAE se está planteando incluir en su diccionario gomet, que es una palabra catalana, gracias por explicarme, pero muy utilizada cuando se habla en español en Cataluña. Ejemplo de lo que significa una lengua viva, sin complejos, que recoge el uso. Y todos los filólogos modernos lo aplaudimos. Tú con el catalán defiendes no recoger el uso, ¿no? Sino agarrarse a palabras caídas en desuso a través de una normalización artificial, ¿verdad? Et falta la coma davant del verdad. És que sisplau, cuidem la llengua castellana que està en perill a Catalunya. Sisplau, que cada cop el castellà està patint més regressions i més vexacions a la Catalunya dels lazis, com dieu vosaltres, lazis, ui, que bonic. Simplement no es pot comparar una llengua com la castellana, amb 450 parlants nadius, amb la catalana, que en té 4,5 de parlants habituals, no? I més o menys té nadius si fa no fa. Llavors, doncs, no es pot comparar la situació de les dues llengües. Tots dos casos són ben diferents. I llavors, el que fem en català és provar de salvar la llengua, perquè el que no es pot fer és recollir un ús quan hi ha una situació de diglòssia i simplement anar acceptant paraules castellanes en la llengua catalana. Ens costa de vegades acceptar una paraula castellana, ens costa acceptar una paraula castellana perquè ja n'hi ha milers de paraules castellanes. A més, posem la situació amb l'anglès, que és una llengua que, malgrat que pel que fa al nombre de parlants sigui semblant, té més poder que la castellana. Doncs el castellà és un idioma al qual li costa molt acceptar paraules angleses. Outfit, cringe, totes aquestes paraules que fa poc que fan servir.
No les ha acceptat, la RAE, no les ha acceptat les paraules de l'anglès. O molt poques, clar que n'hi ha, Futbol també és en català, no? Però aquestes més noves no les ha acceptat. I per què no? Per què no? Si hem d'acceptar la llengua viva, doncs hi ha moltes paraules que es fan servir en anglès que la RAE podria acceptar, esclar que sí. L'estàndard és una variant de la llengua que ha de ser conservadora per naturalesa, perquè és aquesta variant que ha de fer que et puguis entendre sense cap mena de complicació amb totes les persones amb qui comparteixes la llengua i que siguin d'un altre dialecte. Això és una funció de l'estàndard que passa en totes les llengües. És la llengua també que s'ensenya als estrangers, la llengua estàndard, no ensenyes dialecte de no sé on. Llavors, doncs, ha de ser conservador. Si una paraula es fa servir durant 10 anys, o durant 20, una paraula que fan servir joves, no?, perquè està de moda, i després desapareix, doncs la llengua no cal que l'adapti, no l'ha d'adaptar. En canvi, si una paraula ja té èxit dins de la llengua i passen 50 anys i encara es fa servir, cada cop es fa servir més, apareix fins i tot als mitjans de comunicació, també apareix a obres literàries, llavors, doncs, ja es té en compte i ja s'acaba incorporant al diccionari. Però bé, també ja sabem que vosaltres, quan afecta el castellà, sou molt defensors de la llengua castellana, de la genuïnitat, també que l'anglès no l'afecti, que no hi hagi calcs, però en el cas del català, que el català és igual, el català és una llengua regional, és una llengua que millor, molt millor, si es castellanitza i s'acaba convertint-se en un simple dialecte del castellà. Molt millor, ja no ens caldrà aprendre català. Sí senyor, orgullosos monolingües, orgullosos monolingües. Aquí tenim una altra espècie d'odiador, d'enemic de la llengua catalana i també per extensió d'aquest canal, que és el blaver. És una altra tipologia, és un altre caràcter que aquí tenim. I diu, següent el mateix idioma, per què no vols que es nomene valencià? Quant al valencià per història, cultura, literatura i gramàtica, no necessita el català per a res. O sigui, escrius molt bé, o sigui, es nota que t'estimes la llengua valenciana, es nota moltíssim. Quant al català, sense el valencià, aquí accent obert, aquí accent tancat, valencià accent obert, català accent tancat, caos. Caos, perquè ens hem d'esforçar a escriure una llengua regional, no? Perquè segur, que gairebé segur que parles en castellà, però ara estic simulat escrivint en català, però estic gairebé convençut que parles en castellà, perquè m'he adonat que, ja ho sabia, però m'he adonat que la majoria de persones que defensen que el valencià és una altra llengua, amb aquest ímpetu, amb aquesta ràbia, amb aquesta força, doncs, amb aquest virior, doncs són persones que parlen en castellà i que directament escriuen en castellà, ni ho dissimulen ja. Quan el català sense valencià no és res, en majúscula, fins al segle XIX, i sense ser res, s'hau apropiat del valencià per atindre literatura, gramàtica i història que careixeu. Això és dolorós de llegir, és dolorós. Per això, lo de furtalletres, a que no vols que es diga valencià? I l'altre li diu, digues-li com vulguis, seguiràs en el mateix borinot. Aquest borinot, típic insult valencià, m'encanta, és fascinant. Borinot, perquè és el que és aquesta gent, uns borinots. El català de Catalunya i el català de València o valencià comparteixen història, comparteixen també literatura, comparteixen trets gramaticals, fonètics, sintàctics, tot ho comparteixen. I qualsevol persona que viatgi i que escolti veurà que sí que hi ha diferències dialectals, però com en qualsevol altra llengua que té diferències dialectals. De fet, hi ha moltes més diferències dialectals entre el xilè col·loquial, per exemple, i el castellà col·loquial. Moltes més, o sigui, castellà de Salamanca, de Castella. I moltíssimes més, sintàctiques, lèxiques, perquè què us penseu? Que allí no hi havia llengües ameríndies que van influir també una miqueta? Esclar que n'hi havia. Doncs el mateix, o sigui, de mateixes diferències. El valencià té més influències de l'àrab. Sí, esclar que sí. Igual que el català que parlo jo de les Terres de l'Ebre. I al nord no n'hi ha tantes, també. És a dir, passen totes les llengües, això, senyors. El que passa és que no estudiem prou. Bé, acabem amb aquest comentari de métete tu català por donde te quepa, mentiros. Mentirós. Doncs res, lletraferits, tant de bo us hagi encisat aquest vídeo, us hagi agradat, us ho hàgiu passat bé, i aleshores, doncs res, si us agrada el tema, demostreu, compartiu el vídeo, regaleu-me, feu un m'agrada aquí, i res, tot plegat. També us podeu fer els subscriptors de Lletraferint, els meus subscriptors a la Ixeta, en què hi ha contingut exclusiu de tant en tant. Res, moltes gràcies, molta força, continueu, odiadors, escrivint comentaris perquè d'aquesta manera tinc contingut i d'aquesta manera els vídeos es posicionen millor a YouTube i jo us estic molt agraït, de debò. Vinga, adeu-siau.